Anem a mirar com fer una capçalera i un peu de pàgina. Primer de tot, obrim el LibreOffice. Triem el document del Writer. El meu anglès és meravellós. I quan s'obri... A veure, per inserir la capçalera vaig a insertar i em desplaço fins a capçalera i peu de pàgina. Ho tinc en castellà, ho podeu tenir en castellà o en català a casa, però serà el mateix, d'acord? Li dic estil predeterminat i veieu que aquest marge ja s'ha posat a baix i que ara escriuré aquí dalt a la capçalera. Per exemple, imaginem que féssim un treball dels mesos de l'any, doncs escric els mesos de l'any. Ara, aquesta capçalera que ja he fet, ara ja estic escrivint normal aquí baix, a mesura que vagi passant pàgines, també m'apareixerà, em sortirà per defecte, veieu, sense que l'hagi de tornar a escriure a totes les pàgines. Per fer el peu de pàgina, el mateix. Ho puc fer així directament, clicant a sobre el peu de pàgina i obrir-lo, o igual que he fet abans, insertar, capçalera i peu, peu de pàgina. Sí, el vull per estil... no sé què m'ha fet. El vull per estil predeterminat, el tinc aquí. Puc també escriure, per exemple, dir-li que posi el meu nom, o també puc aprofitar i posar número de pàgina. Me'l posarà allà on jo tingui el cursor. Com que tinc el cursor aquí, em posarà el número de pàgina aquí. Insertar, número de pàgina, i sempre comença per l'1 i a la pàgina de baix automàticament surt el 2. Ja veieu que és qüestió d'anar a insertar i aquí teniu per posar el número de pàgina a baix i aquí per fer la capçalera i el peu de pàgina. D'acord? Vinga, endavant!